Bona tarda, benvinguts a una nova xerrada del cicle Pessics de Vida, que ja sabeu que habitualment organitzen la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes i el Centre Cultural El Casino de l'Ajuntament de Manresa. Avui, en aquest Pessics de Vida, tindrem la xerrada entre el periodista Marc Martínez Amat, santpedorenc de la casa i d'informatius de RAC1, i en Raül Romeva, però no cal que us el presenti. De fet, per això és la xerrada. Vull dir que el que faré jo ara és primer agrair-vos que estigueu aquí, com sempre, i avançar-vos una miqueta que el mes que ve, com és habitual, tindrem un altre Pessics, però aquest cop serà un Pessics de saviesa, perquè estarà dins el cicle Pessics de saviesa, un cicle que aquest cop s'ha vingut a anomenar Gran Germà, Big Data, Exhibició o Control Social, en el qual la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes també ha programat una entrevista entre un periodista i una personalitat, en aquest cas en Marc Morera, entrevistarà la Cristina Ribas Barberán, que és tècnica de comunicació de l'Ajuntament de Barcelona. Cristina Ribas, no confondre amb la periodista. Cristina Ribas, això perquè sentia abans que ho comentàveu. A banda d'això, aquest Pessics de saviesa, i a banda de la part que organitzem la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes i l'Ajuntament, el cicle Pessics de saviesa en si mateix també organitzarà xerrades o actes en els quals ja sortirà el programa la setmana que ve, el podreu consultar, però hi haurà personalitats com en Genís Roca, en Francesc Torralba, en Jordi Pigem o la Pilar Dejunde. El cicle, concretament el Pessics de saviesa, la xerrada entre Marc Morera i Cristina Ribas, serà el dimecres 26 d'abril, com és habitual, a les 7 de la tarda. Sense més, jo ja us deixo amb aquest Pessics de vida que el Marc tindrà amb en Raül Romeva. Moltes gràcies també a tots dos per ser avui aquí. Endavant. Passo pel mig perquè tinc... Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bona tarda. Hem començat, de fet, el dia d'avui, abans ho dèiem, veient-nos a les portes del TSJ, acompanyant la consellera, en el seu cas la consellera Meritxell Serret, al judici per l'1 d'octubre, i gairebé, mira, acabem el dia aquí. Hi ha molts temes d'actualitat que ara podríem començar a treure, preguntar-li a Raül Romeva, des del que hem vist avui, el que va passar ahir amb la consellera Ponsatí, però això no és ben bé una entrevista, és una conversa, com diu el títol, són Pessics de vida, no? El títol del cicle. Per tant, intentaré que l'actualitat no sigui el que marqui el fil conductor del diàleg, tot i que, inevitablement, em sap greu, en Raül, per una banda o altra acabarà sortint alguna pregunta sobre el que està passant en el dia d'avui i el que està passant en els temps actuals, no? Crec que no calen gaires presentacions per introduir Raül Romeva, una persona molt qualificada, economista, doble doctor en relacions institucionals, internacionals i en ciències de l'esport. Ha treballat per la UNESCO, per l'Organització de la Seguretat i la Cooperació a Europa, per Intermón Oxfam, ha estat professor de diverses universitats, però segurament pel que més el coneixem és per la seva també àmplia trajectòria política. Va ser eurodiputat d'Iniciativa per Catalunya durant 10 anys, del 2004 al 2014, el més prolífic, segons les estadístiques del Parlament Europeu. I després, acabada aquesta etapa, va tornar a primera fila de la política com a cap de llista de Junts pel Sí a les eleccions del Parlament del 2015. Va ser conseller d'Afers Exteriors del govern que es va formar posteriorment amb Carles Puigdemont de president i Oriol Junqueras de vicepresident. Un govern que el 2017 va convocar el referèndum de l'1 d'octubre, que després va quedar destituït pel 155 i els seus membres o bé van marxar a l'exili en alguns casos, com el de Puigdemont, Serret i Ponsatí, o bé van a parar a la presó, com el cas de Junqueras i del Raül. Al cap de gairebé 2 anys en presó preventiva, en el seu cas, el Suprem el va condemnar per sedició i malversació a 12 anys de presó i inhabilitació absoluta. Després de passar-se, no sé si el còmput és l'exacte, 1.220 dies... 1.221 dies entre reixes. El govern de Pedro Sánchez el va indultar parcialment, va recuperar la llibertat, però continua estant inhabilitat, i la supressió del delicte de sedició del Codi Penal aquest darrer desembre no ha canviat aquesta condició, no ha servit perquè el Suprem li hagi reduït aquesta pena d'inhabilitació. Tot i que no pot exercir cap càrrec, el Raül continua actiu políticament, és vicesecretari general de Prospectiva, Agenda 2030, Transició Ecològica i Esports, Esquerra Republicana. Va ser, de fet, també el coordinador de la ponència nacional que el partit va aprovar, l'estratègia política, el full de ruta, que es va aprovar en la darrera conferència nacional ara fa un any. Què et sembla, Raül? Hem fet prou complet, això? Jo sempre
fi, sempre impressiona una mica quan ho escoltes, en el sentit que és que vol dir que ja tenim una edat. I clar, ja són 51 anys, 52 de fet, i ja, al final ja vol dir que ja alguna cosa s'ha fet al llarg de la vida. Hi ha una dada que no he donat perquè l'he sabut avui mateix fa una estona ara quan veníem, que és que has viscut a molts llocs i un dels quals és a Caldes. Sí, bé, he viscut a molts llocs. De fet, jo vaig néixer a Madrid. És una dada que és pública, tampoc no... Però jo vaig néixer a Madrid per circumstàncies i vaig venir a Barcelona, vaig viure molts anys a Barcelona, vaig viure molts anys a... Caldes, a, perdó. A Caldes de Montbui. A Caldes de Montbui. Caldes de Montbui. Després vaig començar a voltar pel món, vaig estar molts anys voltant, vaig tornar a Barcelona i ara sí que a Sant Cugat. D'on ets? D'una mica de tot arreu, diguem. Soc vallesà, jo em defineixo com a vallesà. Així no s'enfada ningú, ni a l'occidental ni a l'oriental. Ja està, estic una mica a cavall entre els dos vallesos. Avui he tingut ocasió de parlar... Al Bages també hi he viscut molts anys. Però no per raons, no per raons volgudes. També és veritat. Vull dir que viure també he sigut vegenc. Mira. També he sigut vegenc durant 1221 dies. Vull dir que en aquest sentit, una mica vegenc també ho soc. No l'he disfrutat com m'hauria agradat, però bueno, està... Avui he tingut ocasió de parlar amb l'Oriol Junqueras, feia mesos que no hi parlava, bon amic teu. Li he explicat que teníem aquesta conversa a la tarda. Dic, de què es podria parlar amb el Raül, que sigui interessant? M'ha dit, pregunta-li què en pensa de la titularitis, de la dependència que hi ha del titular i de quina manera això impedeix reflexions. És per això, potser, que mediàticament, darrerament, no et veiem tant? Per por que de tot en surti un titular? Tinc molt discurs sobre això, Tinc molt tema, sobre això. Va, intentem-ho, veure. No, a veure, no ho sé, no em veieu perquè no em convoquen els mitjans. En el sentit de que sí que és veritat que hi ha una tendència general a que al final la informació està molt focalitzada en el dia a dia, en la immediatesa, i per tant en el prime time i sobretot en el que és per dir-ho així. I una de les coses que a mi em sembla que està passant i que no és necessàriament una bona notícia és que anem molt a la informació de regat curt. És a dir, a la notícia immediata, de consum ràpid i que a més està... superada per una nova notícia ràpida de consum ràpid i no hi ha temps per parar una mica els fets que s'estan produint, les coses d'on venim, on anem i per donar una mica de perspectiva. I això és una dinàmica que té a veure amb molts factors, això en saps molt més que tu, però clar, jo m'ho miro ara molt com a consumidor de mitjans i sí que hi ha un acte organitzat a més pel Col·legi Periodista, sí que crec que estem en una situació que no és un tema diguem, de Catalunya com a país. Jo crec que és un fenomen que té a veure, entre altres coses, amb el cicle de conferències que fareu aviat, que és tot el tema de la dimensió comunicativa dels grans espais de comunicació. Hi ha un risc que la velocitat s'imposi sobre la qualitat. I aquest risc, d'alguna manera que aparentment pot semblar banal, té un problema social, que és que si banalitzem la velocitat i el titular per sobre del contingut, anem simplificant el missatge, l'anem fent més simple, la societat creu que les coses són simples, volem que les coses siguin simples i quan ens n'adonem que les coses no són simples, ens frustrem. I aquí tenim feina a fer tots plegats, des de l'àmbit polític, des de l'àmbit familiar, tenim una feina a fer, que és que les coses no són fàcils, ni ràpides, ni barates. Perquè la societat, la gent jove, comença a créixer amb aquesta sensació de que ho vull ara, ràpid i fàcil. I quan les coses ens n'adonem que no són ni ràpides ni barates, ostres, llavors, oi, o és que no sé què, o és que ara m'enfado, ara em deprimeixo. Dic, hosti, no, és que no passa res, és que les coses costen. En general, les coses costen. I sí que en aquest sentit, aquesta titularitis, perquè amb l'Oriol n'hem parlat molt i a la presó en vam parlar molt, sí que és veritat que és una de les coses que a mi m'inquieten i que de fet n'he parlat i que sortirà un llibre aviat sobre aquest tema, entre altres coses, però perquè crec que no estem fent gaire bé. I això és un nosaltres col·lectiu, és un mitjans de comunicació, actors polítics, actors socials, ensenyament, és, diguem, som la generació que hauríem d'estar ajudant a la gent jove també a entendre la complexitat i a veure la complexitat i a viure la complexitat no com un problema, sinó com una realitat, i estem fent el contrari. És a dir, estem alimentant un discurs simple que pot acabar i, de fet, genera moltes frustracions. I el tema del procés és un, però en general a la vida. I això sí que, clar, jo soc pare de dos adolescents de 16 i 14 anys i és una guerra. És una guerra
cada dia, perquè tenim aquesta discussió permanent, no? I això no ens ho marquen també les xarxes socials, que sí. Necessitem anar a ritme de tuits, sí. Ara amb TikTok, amb vídeos curts. Sí, clar. Sí, vull dir que els mitjans al final no acaben també arrossegats per aquesta dinàmica. Sí. I els parlaments també és al final. És així. És a dir, per això et deia que hi ha una dimensió tecnològica que ens condiciona molt, perquè, bueno, l'exemple el tenim la setmana passat amb la Kings League. Mira, estava pensant també. No, però és que és un exemple claríssim, és a dir, en el fons, per què surt la Kings League? Perquè la gent ja no aguanta un partit sencer de futbol, dues parts de 45 minuts. Dues parts de 45 minuts de futbol ja són una eternitat. I això que passa amb el futbol, que és un esport de masses, imagina't la comunicació, no? Amb comunicació política és un fet a la que tu vols fer un, per dir-ho així, explicar una cosa, explicar-la vol dir dedicar-hi dos minuts, ja és massa, ja han desconnectat, ja busquen el titular i això és una mica una dinàmica, però això és una suma de factors, eh? No és que estigui copadut, és que la pròpia dinàmica té molt a veure amb la dimensió tecnològica, ens porta cap aquí, té un risc, que ens porta a un nivell, i aquests dies cada vegada també a una velocitat ràpida ho estem aprenent, que és que ens porta que això que anomenem la intel·ligència artificial acabi condicionant la realitat. És a dir, no només anem a ritme de la realitat, sinó que la realitat pot no ser real, perquè la pròpia intel·ligència artificial la manipula d'una manera que ens fa creure que allò que veiem és la realitat, quan la realitat és molt diferent, no? Vull dir que és una etapa que jo crec que de tant en tant, i per això agraeixo també una mica aquest entorn, de tant en tant hem de parar, aixecar el cap i mirar on som i mirar cap on anem. No passa res. Després la vida segueix, eh? Però de tant en tant és bo parar. No és, en futbol seria fer un Xavi de quan era jugador. Pilota a terra, aixecar el cap i mirar. Es deies que estàs preparant un nou llibre. De fet, ets bastant prolífic també escrivint, no? Perquè veiem aquí tots els llibres que has escrit des de la presó, alguns sobre la situació a la presó mateix, altres sobre el procés, no? Aquest darrer llibre que estàs preparant, però, és d'un tema diferent, oi? Sí, bueno, de fet, el títol és una mica explícit i provocador, es diu Idiota, breu tractat sobre el respecte. Però ho faig amb una raó molt, molt senzilla. Idiota, en termes etimològics, i això jo sé que ho sabeu, que molta gent ho sap, eh? Però potser no tothom ho sap, idiota prové del terme grec idiotes. I en termes etimològics, l'idiota era aquell que es preocupava bàsicament del seu interès particular enfront del republicà, que era el que es preocupava del bé comú. I per tant, d'alguna manera, un idiotes, era algú que, en certa manera, era un punt narcisista, egocèntric, egoista, i en canvi el republicà era el que es preocupava, diguem-ne, del bé comú. Llavors, clar, faig servir aquesta terminologia, perquè avui que fem servir el terme idiota de manera, en fi, una mica genèrica, també té una vessant etimològica molt important, i que sí que és un dels problemes que com a societat estem vivint, que és aquesta individualització en tots els àmbits de tot. És a dir, del nostre entorn immediat, de la nostra societat com a tal, aquesta necessitat del jo, en lloc d'entendre el nosaltres des d'una perspectiva més àmplia i més oberta, de creure que jo tinc la veritat, i potser a vegades jo puc tenir una part de la veritat, però la teva també és bona, i per tant la veritat potser és ni la meva ni la teva, sinó la suma de les dues, i aquesta individualització ens està portant també a societats que d'alguna manera, en lloc de construir espais de trobada, el que fan és construir trinxeres. I això, al llarg de la història, hem vist on ens porta. I en situacions extremes, això hem vist que ens aboca a èpoques en què el feixisme, d'alguna manera, marcava molt el debat. I, de fet, està passant. I, de fet, està passant que aquest excés d'individualisme del jo, del només defenso els que són com jo, els que pensen com jo, els que parlen com jo, els que viuen com jo, està creant una societat, en lloc de ser una societat que és el que hauria de ser normal, allò diversa, per dir-ho així, interconnectada, complexa, tenim un risc de que es vagi creant a base de trinxeres. Esclar, això, quan ha passat al llarg de la història, no ens ha anat gaire bé. Per tant, una mica la meva reflexió és compte, perquè això que a vegades ens sembla que és una ximpleria, una tonteria, una banalització,
No, ni la banalització de la simplicitat, ni la banalització de la pressa, ni la banalització de la, per dir-ho així, fins i tot d'aquesta falta de respecte és gratuïta. Tot això té un cost, té un preu. I hem de ser conscients de que existeix aquest preu i, per tant, ens hem de preparar d'això. De fet, el que estem vivint aquests dies, aquests mesos, aquests anys, és conseqüència d'aquesta banalització una mica, no? Bueno, estarem pendents d'aquest llibre en què ho analitzis amb el detall. A veure si avui podem generar aquest espai també de parlar sense estar pendents d'un titular. Com a mínim, per part meva, no n'he de treure cap, no n'he de fer cap notícia d'aquest tema. Bueno, jo, quan estic davant d'un periodista, sempre penso, en, alerta, sempre penso en el titular que sortirà. Això mutamia. També t'ho dic. Això també t'ho dic. Mutamia. Però que és la teva feina, no dic que no ho hagis de fer. Creus que la gent ha paït bé tot el que ens va passar, diguem, com a societat els últims anys, el 2017? S'ha fet aquest exercici de reflexió de què va passar? Jo crec que, no sé si encara hi ha una certa desorientació. Bueno, a veure, jo... Dues coses. La primera, jo no estic desorientat i no ho he estat mai. M'explico en el sentit que jo crec que també és bo que fem una retrospectiva del que s'ha dit i del que s'ha fet aquests anys. Perquè hi ha hagut molts discursos, no n'hi ha hagut un de discurs, n'hi ha hagut molts. El que passa és que potser alguns han tingut una visibilitat molt gran i d'altres no tanta. Un dels discursos que s'ha fet aquests anys era justament que això que estem fent no és un procés ni ràpid, ni fàcil, ni indolor. I això ho hem explicat moltes vegades, i jo, abans de ser candidat, ja ho deia, quan era diputat al Parlament Europeu, quan vaig ser candidat de Junts pel Sí ho vaig explicar, quan vaig ser conseller d'Exteriors ho vaig explicar per activa i per passiva, i, òbviament, tots els anys després ho hem seguit insistint. Això, en cap cas, ha de ser un motiu de desànim. Al revés, quan estava a Estremera, hi havia un mur, sortíem a córrer, de tant en tant ens treien a passejar del mòdul on estàvem molt preventius, el mòdul 3, i anàvem amb el Josep Rull, compartíem cel·la, i sortíem un dia a la setmana, ens treien, literalment, ens treien a passejar, a córrer a un camp de futbol que hi havia dins de la presó. I allà hi havia un mur, una paret enorme, on hi havia una pintada en què hi havia una frase de Nelson Mandela. Nelson Mandela, que d'altres coses perquè allà s'hi jugava rugby, sabeu? Connexió, Nelson Mandela, rugby, Sud-àfrica, tot això. Hi ha una frase molt clara que diu: el camí cap a la llibertat no és fàcil enlloc del món. I alguns de nosaltres haurem de passar una vegada i una altra per la vall de les ombres abans no puguem arribar fins al cim. Nelson Mandela, 17 anys, Robben Island. Ningú va dir que això seria fàcil. Ningú va dir. Alguns fa molt temps que insistim en que això no és ni fàcil, ni ràpid, ni indolor. El que sí diem també és que això és irreversible. Les dues coses són veritat. Jo vinc del món de l'esport, i el món de l'esport entén molt fàcil la dificultat, perquè sap que quan tu et costa una cosa tens dues opcions: buscar una excusa per justificar que no hagis aconseguit allò, o aprendre de què necessites per aconseguir el que tu vols aconseguir. I a mi em sembla que és una gran lliçó, és a dir, no hem aconseguit el que volíem el 17? No, és veritat, perquè hi havia una part gran de circumstàncies que no depenien de nosaltres. Nosaltres vam fer el que depenia de nosaltres. I això crec que ho hem de poder dir, sí, a més, sense cap mena de vergonya. I vam fer un referèndum? Sí, vam fer un referèndum. Esclar que vam fer un referèndum. I escolta, ho tornaria a fer, clar que tornaria a fer un referèndum. És a dir, com pots estar en contra de fer un referèndum? Per tant, el que depenia de nosaltres ho vam fer. Hi havia una part que no depenia de nosaltres, que era, òbviament, la reacció de l'Estat. Un dels escenaris possibles era que reaccionés com va reaccionar. Davant d'aquest escenari, doncs, òbviament, nosaltres quina resposta havíem de donar? Doncs la que crec que estem donant, que és aguantar la posició. Vostè s'empenedeix del que ha fet? No, no m'empenedeixo gens. Vostè creu que allò que s'havia de fer era el que s'havia de fer? Bueno, és que no teníem un altre remei, és que vam fer-ho així perquè no ho podíem fer com ho volíem fer, que era l'escocesa. Vostè creu que ara el clima és per tornar-ho a fer? Dic, home, jo crec que les circumstàncies no només no han canviat a bé, sinó que al revés, la reacció de l'Estat arran del que es va produir el 17, cada dia dona nous motius per justificar que allò que volíem fer s'acabi fent, tard o d'hora. No? De fet, abans d'aquests llibres em vaig publicar un, quan encara era diputat, que es deia Som una nació europea, una carpeta incòmoda. Per què? Perquè efectivament el dossier català és una carpeta incòmoda que molesta però que existeix. És com aquella carpeta que tu tens, ets un estudiant
del que sigui, de la universitat o el que sigui, i tu saps que tens un examen tal dia i tens els apunts allà sobre la taula. I un dia dius, m'he de posar a estudiar, però fa molta mandra, perquè dius, quina mandra ara posar-me a estudiar per això, però tu tens la carpeta allà i saps que el dia de l'examen s'acosta. Tard o d'hora hauràs d'obrir la carpeta i posar-te a estudiar. Què ha passat al llarg d'aquests anys? Nosaltres vam construir la carpeta catalana, no la vam construir nosaltres, es va començar a construir, però és que aquesta carpeta d'alguna manera s'ha anat omplint de material cada dia. Ahir, un nou motiu. Quan jo era diputat, el que era complicat era explicar a la gent què passava a Catalunya. A partir del 17 és més fàcil explicar-ho perquè ja han vist la reacció de l'Estat i cada dia és més fàcil. No? Ara, això no vol dir que això sigui immediat. Aquesta carpeta existeix i a nivell internacional, a nivell europeu, és una carpeta que de tant en tant queda superada per altres carpetes, però que de tant en tant també, i això és més segurament més mèrit de l'Estat que nostre, passa alguna cosa que fa que la carpeta torni a pujar al davant. Bueno, jo sóc dels que pensa, repeteixo, que és un procés que no és ni ràpid, ni fàcil, ni indolor, però que és irreversible. Algun dia aquesta carpeta s'haurà d'obrir. Quina és la nostra feina? Fer tot el que sigui possible perquè el dia que s'obri, novament, òbviament, tinguem la capacitat de respondre-hi en la mesura en què pertoqui. I dos, aquí hi ha una cosa que a mi em sembla que és molt fàcil d'entendre i d'explicar, sobretot. Quan jo sóc, i a més no em fa vergonya dir-ho, és a dir, és curiós, no?, perquè avui, quan parles amb molta gent, la immensa majoria és independentista tota la vida. Jo una mica com el maig del 68, els que ja tenim una edat, hi ha una època que tothom va anar al maig del 68. Dic, home, dic, si tothom hagués estat al maig del 68, allò hagués sigut la rapera. I home, va ser molt important, però tampoc va ser el que alguns creien, no? Doncs amb això passa el mateix. Home, si tothom hagués sigut independentista tota la vida, per què durant tants anys l'independentisme era residual al Parlament de Catalunya, per exemple? No? Hi havia tres diputats, però en una època hi havia tres diputats independentistes, no? Això vol dir que l'independentista no votava independentisme, o que potser ho eren, però tampoc d'alguna manera era prioritari. No passa res. Jo sóc dels que no ho era, i arran de moltes experiències vitals i personals, doncs vaig arribar a la conclusió que allò que havia defensat durant molts anys, que era un model federal, va arribar un punt que vaig dir, escolta, això ja no té més recorregut, hem de canviar de perspectiva, escolta, això només ens en sortirem si tenim les eines, els recursos i les competències d'un estat. I òbviament vaig entrar, per dir-ho així, a defensar la causa de l'independentisme fins al punt d'acabar a la presó. Això molts dels meus antics companys encara els hi costa entendre. Diu, què coi fas tu en un lloc així? Dic, és molt fàcil d'entendre. Jo abans que independentista he sigut demòcrata o sóc demòcrata i republicà. I com que sóc demòcrata i republicà, en base al meu radicalisme democràtic i republicà, entenc que si tu vols fer una justícia, perdó, una república ètica, justa, moderna i inclusiva, necessites eines, recursos i competències com les que tenen els estats. És senzill d'entendre, però és molt difícil de fer. No? Per què explico això? Vaig a la pregunta que em feies. No hem fet prou anàlisi. Dic, home, d'anàlisi n'hem fet molta. D'anàlisi se n'ha fet molta. Hi ha gent que encara està desorientada? Sí, és normal, però és que el que estem fent és molt difícil. És que si algú em digués... Deixa'm que t'explico una altra anècdota, perdona, eh? M'has provocat. T'he provocat. Quan jo era diputat, compartia escó, entre altres, amb el Raimon Obiols. I amb el Raimon Obiols, ell deia una cosa que jo ho he fet servir molt perquè em sembla que és molt gràfic i que ens ajuda molt a entendre on som. Ell, Raimon Obiols, socialista, ell deia una cosa. Diu, mira, si l'independència fos una qüestió d'un botó, és a dir, que tu pretessis un botó i de cop i volta ja fóssim independents amb tot el que significa ser un estat, sense costos, sense conseqüències, etc., jo apretaria el botó. Raimon Obiols. No Oriol Junqueras. és Raimon Obiols. Què deia ell? El problema és que no és així. El problema és que no és un botó. Però jo aquí, d'alguna manera, prenc una lliçó, un ensenyament, o en tot cas un aprenentatge. Que hi ha molta gent, i està més o menys quantificat, que és al voltant d'un 30%, que té aquesta percepció. És a dir, que el problema ja entén que és que l'Estat, com a tal, no és aquella eina, aquell estat democràtic que voldríem amb lògica europea, amb paràmetres europeus, ja ho entén que això no és així, però no acaba de tenir clar encara com
anem cap a la nova realitat que volem, que estem construint, i d'alguna manera quin preu té això, no? Quina és la nostra feina? La nostra feina és, un, fer que aquest camí sigui el més, entre cometes, fàcil i transitable possible, però sempre des de la veritat, dir, no és fàcil, no és ràpid i no és indolor, i al mateix temps també oferir un projecte il·lusionant, és a dir, un projecte que faci que molta gent, quan ens interpel·li i ens diu, escolta, jo ja entenc que allò no va, però tu què m'ofereixes? Per tant, la nostra feina és oferir també alguna cosa que sigui il·lusionant. I les dues coses són veritat, és a dir, hem d'explicar que el camí no és fàcil, ho deia Mandela, però hem d'explicar que és necessari, perquè volem un futur molt millor que el que tenim ara en termes de present i ja no dic de passat. No? Aquesta realitat jo crec que ens interpel·la des d'un punt de vista de què hem de fer avui. I aquesta desorientació de la que tu parlaves o que preguntaves, i que em sembla que és diguem, lògica, que és normal, perquè el que està passant és complicat, com l'hem de respondre? L'hem de respondre fent feina. Com es fa la feina? Doncs a nivell municipal, els ajuntaments, treballant, és a dir, explicant que fer república, explicant que el republicanisme va de defensar el bé comú, va defensar els interessos col·lectius, va de no ser idiotes, va de no ser idiotes, va de ser republicans. I això, en la mesura que molta gent que no és nacionalista des del punt de vista, per dir-ho així, identitari o ideològic, pugui veure que aquí hi ha un camí que també pot ser el seu. No? Quin és el risc? Que a vegades el camí es redueix bàsicament als que han sigut independentistes de tota la vida. I a vegades ens oblidem que hi ha molta gent que necessita també dir, escolta, jo que no ho sóc i que no vinc d'això, que vinc d'una altra història, com em puc sentir partícip d'aquest projecte? Aquesta és la nostra feina col·lectiva. I aquí és on jo crec que molta gent està treballant des de fa molt de temps, no? Picant pedra, en el sentit, per dir-ho així, polític del terme. No? I és el que alguns estem fent. Per tant, tanco la resposta, però tu em deies, jo no estic desorientat. És a dir, jo sé que això no és fàcil, sé que quan ens hi vam ficar, quan em van dir, escolta, t'hauries de posar al capdavant de la llista Junts pel Sí, dic, bueno, d'acord, algú ho ha de fer. Bueno, és que algú ho ha de fer, algú s'ha de posar al davant i ha de fer les coses, soles no es passen, no? I per tant, és difícil, sí, però algú ha de començar a treballar. Per tant, això més que de queixar-nos i de lamentar-nos va de fer la feina que s'ha de fer. I molta gent l'està fent, i jo crec que jo poso un valor. Davant d'aquesta orientació, que és legítima i que és normal i que és comprensible, què hem de fer? Doncs hem de fer dues coses, explicar la veritat i fer la feina. És a dir, fer allò que cal perquè el dia que es torni a obrir la carpeta, que de fet es va obrint de manera reiterada, doncs òbviament arribarà un dia, si no que li pregunten els escocesos, arribarà un dia en què això passarà. I a més, n'estic convençut, n'estic convençudíssim, convençudíssim perquè no hi ha alternativa, perquè no hi ha pla B, perquè és que és inevitable que acabi passant. No? Ara, si em dius quan... Seria un bon titular, però no te'l puc donar. No el donaràs, aquest. No te'l puc donar. Després et preguntaré per la perspectiva de futur, però fem una mica de retrospectiva primer. Ara esmentaves que vas acceptar ser el cap de llista de Junts pel Sí, una coalició que no va aconseguir majoria absoluta, que unia els dos partits grans de l'independentisme i que, en certa manera, era producte d'aquest mantra que hi ha hagut, que ha condicionat la política catalana en aquesta fase, que és el mantra de la unitat. Tu creus que hi ha hagut massa esclavatge d'aquest mantra? Jo el que crec és que s'ha d'explicar què vol dir això de la unitat. És a dir, la unitat per si mateix no és res. És a dir, la unitat, et poso un exemple a l'extrem perquè entenguem el que vull dir. És a dir, imaginem que ara ens posem tots d'acord en pujar a un autocar i estimbar-lo contra la paret. Estem units. L'important és la unitat. L'important és la unitat. Pugem tots a un autocar junts, units, i l'estimpem contra la paret. És una bona decisió? Potser no gaire. No? Per tant, l'important és la unitat o l'important és en base a què construeixes la unitat? És a dir, per què? I aquí és on jo crec que hem de posar el focus. Quina és la meva, i no et prenguis malament, quina és la meva crítica a determinats titulars? Que el titular s'ha posat en la unitat quan en realitat el titular s'hauria de posar en el projecte. I en l'espai social, no polític independentista, social, hi ha moltes propostes i, per tant, la pregunta que jo em faig és, home, d'aquestes propostes parlem-ne,
quina és la teva, quina és la d'altra, quin és aquest, què podem trobar de punts de comú, què podem trobar d'alguna manera de coincidències, i construïm a partir d'aquí. Quan ha sigut gran el moviment independentista? Quan clarament ha posat més en valor aquells aspectes en comú que les diferències que és inevitable que hi siguin i que hi són i que hi seran sempre tota la vida en una comunitat aquí. Segur que tenim moltes diferències. M'és igual a mi les diferències que puguem tenir en altres aspectes sempre i quan ens puguem posar d'acord en algunes coses concretes. I aquest és el tema important. Per mi la unitat, en realitat, no és que pensem tots el mateix o que vinguem tots al mateix espai o que tots vulguem exactament viure de la mateixa manera. La unitat és ens podem posar d'acord en què fer. I si l'objectiu és posar-nos d'acord en què fer, el que cal és posar sobre la taula un què hem de fer. Hi ha gent, la meva impressió és que hi ha gent que té molt clar on és, on vol anar i com anar-hi, i ha fet una proposta, o en tot cas, modestament, jo crec que nosaltres hem fet aquest exercici. I hi ha gent que té molt clar on vol anar, però que no té gaire clar com anar-hi, o que en tot cas té clar com li agradaria anar-hi, que és molt lloable, però no necessàriament aquest m'agradaria anar-hi així, es correspon amb un full de ruta assimilable. Jo per això no parlo mai de fulls de ruta. Crec que el full de ruta està sobrevalorat. El concepte de full de ruta està sobrevalorat. És molt més interessant parlar de GPS. Què vol dir? Quina és la diferència fonamental? Molt fàcil. Un full de ruta et predetermina les passes que tu has de fer. Ara passarà això, demà passarà allò altre, després passarà allò altre. Clar, què passa? Quan tu no controles tot el procés, si un dia no passa allò que tu tens previst que passi, caos. Entres en el buit, en el pànic, frustració, decepció, ens han enganyat. No, simplement era una línia que estava traçada i que, com que tu no controlaves totes les peces, doncs alguna de les peces s'han d'ajustar. Què fa un GPS? Un GPS, tu tens les coordenades clares, saps on vols anar, però no hi ha una via, no hi ha una carretera, no hi ha un camí traçat. Vol dir que a mesura que tu vas avançant i et vas trobant imponderables, tu has d'anar ajustant la via en aquests imponderables sense perdre de vista les coordenades cap a les que tu vas. Això és el que és rellevant. El que és important no és que tu passis per aquí. El que és important és que tu sàpigues on vas, que tinguis les coordenades clares i que si per aquí no hi pots anar, doncs hi vagis per allà. Deixa'm fer una altra metàfora. Imagina't que tu fas alpinisme. No sé si practiques alpinisme, però no. Sent de Sant Padó, bueno, tens a prop. No tenim gaires muntanyes. Home, no fotis, en tens una de molt gran aquí. Bueno, sí. Sant Padó no, a Montserrat. Sí. Bueno, home, tens prop, una extraordinària. En tot cas, no per alpinisme, però sí per... Bueno, és igual, la metàfora no anava per aquí. Però imaginem-nos alpinisme. Tu vas caminant i vas avançant i de cop i volta per una ruta mai feta i et trobes amb un esvoranc, et trobes amb una esquerda. Esclar, i resulta que aquella esquerda és més gran de la que tu t'havies escrit una esquerda, però potser el clima l'ha fet més gran del que tu et pensaves i no tens el material per creuar-la com tu t'hauries hagut, com tu voldries creuar-la. Què fas? Pots fer dues coses. Ni un pas enrere, embranzideta i saltes. El més probable és que et fotis dalt a baix i que acabis al fons de l'esvoranc. Ara, no has reculat, no has reculat. És veritat, t'has fotut dalt a baix de l'esvoranc. No passa res. És una opció. Una altra opció és, compte, no tinc el material necessari per poder fer això, m'entorno al camp base, em preparo, m'equipo, agafo el material necessari i torno per superar l'esquerda. Perquè el meu objectiu és arribar allà. No que no em diguin reculador, sinó arribar allà. Això se'n diu aprendre. I se'n diu aprendre a partir d'avançar per terrenys inexplorats, que és el que estem fent. No hi ha un full de ruta, no hi ha un manual d'instruccions que ens indiqui com s'ha de fer cada cosa, com i quan. No el tenen ni els escocesos. Per tant, què hem de fer? Hem d'anar avançant i aprenent sobre la marxa i aprenent sobre el resultat. Deixa'm fer una altra metàfora d'un company teu, un tal Josep Guardiola, un xavalet així que, diguem que, en fi, que fa jugar a futbol. Per cert, a la mateixa quinta som del 71 tots dos. Ell va venir un dia a la presó. Va venir un dia a la presó. La presó, una de les coses que, en fi, com que no pot sortir, doncs la gent ha d'entrar a veure't, perquè si no, no t'hi veu. Mai havia vist aquella sala tan plena com el dia que va venir el Pep Guardiola, acompanyat del Xavi Torres, un altre company periodista. Allà hi havia gent amb samarretes del Madrid, evidentment, et pots imaginar.
però tothom amb una devoció extraordinària cap a la persona i al personatge. Separo persona i personatge, però el Pep, òbviament, una persona admirada, respectada, fins i tot per l'etern adversari rival, el madridisme, etc. Una de les coses que va explicar allà em va semblar d'una clarividència absoluta. Que, diu, en aquell moment ja era entrenador del City, que, i ell va dir, diu, mira, és molt senzill això. Senzill no és res a la vida, però la seva tesi era si el Real Madrid, no que sé, o el Barça, posa el Real Madrid, que és el rei de Champions, si vols, arriba a la final de la Champions, sigui quin sigui el rival, el més probable és que guanyi el Madrid, per història, és a dir, per probabilitats, diguem, per antecedents, per estadística. Si a la final arriba, no sé, posa per cas un Bayern de Múnich, bueno, depèn de qui tingui al davant, doncs, home, no és el Real Madrid, però bueno, potser té bastantes probabilitats de guanyar-la, segons qui hi hagi. Clar, si algun dia nosaltres, parlava del City, si el City arribem a la final de la Champions, el més probable és que davant tinguem un equip que tingui més tradició. El City no l'ha jugat mai la final de la Champions i, per tant, el més probable és que el primer cop que tu juguis la Champions no guanyis. Però el segon cop que arribis a la Champions ja tindràs una experiència, ja no seràs el novato que arriba per primera vegada. Per tant, aquella experiència, aquella hipotètica derrota que tu hagis pogut tenir, serà útil, serà necessària perquè la segona vegada ja no seràs un novato. En política passa exactament el mateix. És a dir, amb el que estem vivint passa exactament el mateix. És a dir, tot el que hem fet fins ara és un aprenentatge perquè cada vegada que fem noves passes les fem molt més sòlides, molt més fermes, amb molta més autoestima, molt més conscients d'on som i, sobretot, també molt més conscients de la realitat que ens envolta. Què vull dir amb tot això? Jo em nego a acceptar la frustració, em nego a acceptar el derrotisme, em nego a acceptar aquesta percepció una mica molt culer, una mica massa culer, d'allò del ai, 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 ai. No, aquest tribunera, no, perdona, no, no. Amb tot el respecte, he vingut a guanyar, i ho dic en el bon sentit del terme. Si jo no m'he jugat el que m'he jugat i no ens hem jugat el que ens hem jugat i no ens estem jugant el que ens estem jugant, per anar-nos-en a casa, plegar al revés, tenim un país per construir. Per tant, hem vingut a treballar com i per què, a treballar com, de manera democràtica i per què, per una societat inclusiva. Aquest discurs, que és el que fem i repetim, i jo no l'escolto als mitjans de comunicació. No l'escolto. O no el veig, o no el sé veure. És culpa meva, eh? Però jo em considero una mica yonqui de la informació. És a dir, jo consumeixo molta informació, de molts tipus. Privada, pública, ràdio, televisió, mitjans escrits, molta. No l'escolto, aquest discurs. Per què? Potser perquè és més atractiu fer altres titulars. Aquests altres titulars ajuden? Crec que no necessàriament, perquè només, no perquè no siguin veritat, que ho són, però potser no expliquen tota la veritat. I jo crec que hauríem de ser capaces i capaços de poder fer una projecció, una pel·lícula, una fotografia, una radiografia de tota la realitat. I així ajudaríem molt més a la gent, crec, honestament, a viure sense aquesta angoixa. Perquè jo crec que al final, què és la frustració? És molt senzill, la frustració és una equació. És la diferència entre les expectatives i la realitat. Clar, si tu tens unes expectatives enormes i la realitat està aquí, hòstia, la patacada és enorme. Si tu ajustes les expectatives, la patacada és més digerible. Què li has d'ensenyar a un nen? Escolta, siguis ambiciós, atreveix-te, juga-te-la, de tant en tant te l'has de jugar, però juga-te-la amb cap. Però les expectatives del 2017 sí que es van situar molt altes, no? Hi havia molta gent que creia que el resultat final acabaria sent una república independent, després que el referèndum, la majoria de vots sortissin. Sí. Perquè és necessari. És a dir, jo no critico les expectatives en els termes de desig. De desig. Jo crec que no només és important i necessari tenir un horitzó en termes de desig, sinó que és, fins i tot vitalment, vaja, bàsic, si tu no tens objectius a la vida, hòstia, és complicat avançar. Eh? Una altra cosa és que davant de la realitat, d'alguna manera sigui tan difícil o costi tant entendre que això és fruit de que davant tenim el que tenim. És a dir, tenim un estat que abans, és a més era una manera molt fàcil d'explicar-ho.
Una altra metàfora. Quan era conseller vaig parlar amb diversos actors, un d'ells, cònsol francès. El cònsol francès a Barcelona, que era una persona que coneixia molt bé Catalunya, feia molts anys que vivia a Catalunya, parlava català, jo l'havia vist discutir-se amb l'ambaixador francès, perquè l'ambaixador francès tenia una lògica molt més, per dir-ho així, madrid-centrista, i en canvi aquest era una mica més contemporitzador. I un dia, en un espai de certa confidència, li vaig dir, escolta, per què us costa tant a França entendre que el que estem vivint a Catalunya és un procés democràtic? Diu, però si és molt fàcil d'entendre. Jo t'ho explico. Diu, clar, jo agafo les enquestes i miro a la pregunta, vostè vol que Catalunya sigui un estat independent? I efectivament veig que 45, 50, un 55%, més o menys, allò va oscil·lant, depèn del... Però més o menys hi ha hagut una tendència creixent i aquesta dada existeix. I per tant, això és molt rellevant. Fins al punt de que si això passés a Còrsega, és a dir, amb el 20% a Còrsega, tindries un exèrcit d'avions dels ministeris francesos, de tots els ministeris, dient què passa aquí, com ho hem de fer, què necessitem per ajudar aquí. És a dir, detectarien que hi ha un problema, què hem de fer per, d'alguna manera, desactivar aquesta percepció, no? En positiu, m'ho deia, eh? Diu, si això passés a Còrsega, no amb un 50%, no, amb un 20% activaríem tots els ministeris. Aquí estem amb un 50-55% i no només no hi ha una resposta en positiu, sinó que al revés, hi ha repressió, hòsties, bufetades, presons, exili... Clar, és que això, jo, com a cònsol francès, evidentment, no ho entenc. Però després, hi deia, després miro una altra dada, i aquí és on jo em poso, d'alguna manera, en alerta. Quan es pregunta a la gent, vostè creu que Catalunya serà un estat independent? Tu ets periodista. Què respon? Què creus? Quin creus que és el resultat d'aquesta? Molt altíssimament creuen que no. Per tant, va, juga a la, dona'm un titular, va. Un percentatge? Sí. 80, 70, 80. Val, sí, està per aquí. Només un 15% creuen que sí. Reacció del cònsol francès. Tranquils. Tu molt se calma, diria. Si fos el britànic, diria hands off. Però que és el francès, diria tu molt se calma. Envia un missatge a l'Elisi i diu, no passarà. Ni els mateixos que volen que passi, creuen que passarà. Quin és el missatge? Escolta, hi ha un problema de pròpia convicció. Per què és important això? Repeteixo, jo vinc del món de l'esport. Si tu has d'assumir el preu que suposa aconseguir un determinat resultat esportiu, el que sigui, una marca personal, un guanyar un campionat, anar a un determinat campionat, a les Olimpiades, el que sigui, tu has de tenir molt clar, visualitzar clarament on vols anar. I tu has de creure. Perquè això és el que t'ajudarà a pagar el preu en termes d'entrenament, de sacrificis, de restriccions que tu has de fer personalment per assolir aquest objectiu. És exactament el mateix. És exactament el mateix. És a dir, creure que això passarà i que tu no has de fer res és autoenganyar-te. Això vol dir que no s'ha fet prou? Doncs, home, s'han fet moltes coses, però és evident que no prou, perquè si no, no estaríem on estem. Això vol dir que el que s'ha fet està malament? No, vol dir que no és suficient. No passa res. No és suficient. Però si no tenim aquesta convicció clara, per això repeteixo, el titular, ni fàcil, ni ràpid, ni indolor, i tanmateix irreversible, si no tenim això clar, és molt difícil avançar. Aquesta percepció de frustració constant es va retroalimentant. La manera de combatre-la és, d'entrada, jo sé el que vull, sé per què ho vull, sé com anar-hi i sé què he de fer per anar-hi. Si tenim això clar, ja tens molt camí fet, molt camí recorregut. Aquest, per mi, és, d'alguna manera, la principal lliçó d'aquests anys. Però fixa't que intento posar-ho sempre en positiu. És a dir, escolta, jo crec que cadascú ha de viure-ho, òbviament, en les seves pròpies circumstàncies. Però és la suma de totes aquestes voluntats la que ens farà avançar i guanyar. I això vol dir totes, no vol dir només les que pensen com jo, eh? Vol dir totes. I vol dir assumir que hi ha molta gent que ha de fer un camí que potser tu, jo o qui sigui ja l'ha fet, però que encara no l'ha pogut fer, o no l'ha fet de la manera que creia que l'havia de fer, o no s'ha sentit interpel·lada per fer aquest camí. I per tant, la nostra pregunta és,
És molta gent la que vol això? Sí, és molta gent. És suficient? En termes democràtics, en un estat democràtic, en una Europa democràtica, hauria de ser suficient. De fet, en percentatges molt menors, Escòcia i el Quebec van acabar votant. Aquí no. Però és clar, és que aquí no tenim un govern com el canadenc o com el britànic. Identifiques aquest risc d'una frustració que retroalimenta, però en certa manera no creus que de resultes del que va passar el 17, en què es va generar aquesta expectativa, hi va haver una certa onada d'il·lusió d'una part important de la població, el resultat final no va ser el que s'esperaven, per les raons que també explicaves, això no pot fer que ara hi hagi una certa resistència i dir, molt bé, sabeu on voleu anar, sabeu com, expliqueu com, perquè si no jo ja no m'ho crec. No hi va haver un cert discurs màgic, en algun moment la CUP havia fet servir aquesta expressió, no? Per dir-ho, es va crear un discurs, un relat màgic. Primer, el 17, estem al 23, passat 6 anys. Jo entenc que tothom ha de fer el seu procés de gestió de país 6 anys. Jo crec que hi ha, per dir-ho així, qui ha fet la feina l'ha feta, qui no la vol fer potser és que no la vol fer. En 6 anys es pot fer un procés de per dir-ho així, d'assumir on som i què està passant. Per tant, també tinguem aquesta perspectiva històrica. Punt número 1. Punt número 2. A mi personalment, i en tot cas a l'espai que represento en col·lectiu, se'ns poden criticar moltes coses. No que no ens haguem explicat. No que no ens haguem explicat. És a dir, llibres n'hi ha a manta. A manta. Hem fet propostes argumentades, hem fet conferències nacionals. Una altra cosa és que algú voldria, desitjaria, li agradaria que hi hagués el botonet. Jo també. És a dir, si algú em ve un dia i em diu és que tot això que ens esteu explicant de ser més forts, d'estar més ben preparats, fa molta mandra. Jo vull el botonet. Si algú ve un dia i em diu aquí tens el botonet, escolta, això ho aparto i apreto el botonet. Ningú m'ha ensenyat el botonet. O jo no l'he sabut veure. Per tant, jo crec que una feina dels mitjans de comunicació, en tot cas de la informació, també és explicar les propostes que hi ha. No dir no hi ha unitat. Precisament que no n'hi ha. Però és que no n'hi ha entre dos partits, entre tres, entre quatre, entre sis, entre la societat en general. Dins un mateix espai polític hi ha 25 propostes. Per tant, per mi aquest no és el debat. El debat és, hi ha propostes? Sí, parlem-ne. Algú té una proposta millor? Que la faci. No hi és. Doncs parlem d'aquesta, almenys. Treballem sobre aquesta, construïm sobre aquesta. És a dir, quan a mi el 2015 em van dir farem una llista Junts pel Sí i volem que siguis el cap de llista. I a mi em van dir, i això va en 18 mesos. Home, la primera cosa que vaig dir, dic, això ho tenim clar? Una pregunta que a mi em va semblar honesta. Això ho tenim clar, que ho farem així? Perquè jo era el cap de llista, no era res més. Volem fer-ho així. La meva reacció no va ser, som-hi. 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 Hem d'avançar, avancem. Hem de construir, construïm. Va haver un moment en què, òbviament, vam arribar fins on vam arribar i vam dir, escolta, això no dona més de si. Hem de fer, per dir-ho així, un pas més endavant. Llavors va ser quan el president Puigdemont va dir, doncs fem del referèndum al referèndum. I va dir, ho faran aquests dos senyors que hi ha allà. Un senyor que es deia Junqueras i un senyor que es deia Romeva, conseller, vicepresident i conseller d'Economia i el conseller d'Exteriors i de Relacions Institucionals i Transparència. Mateixa pregunta, tenim clar com ho farem això? Diu, home, no, clar, ho hem de construir, som-hi. La meva reacció va ser som-hi. No va ser, va ser som-hi. S'ha de fer, posem-nos a treballar. Què depèn de nosaltres? Fer el referèndum. Com el volem fer? Així. Intentem-ho. No ens en sortim. Doncs farem això. Això vol dir doncs, que hi ha algunes coses que no depèn de nosaltres. Pregunta dels mitjans internacionals. Escolti, vostè està disposat a anar a la presó si això del referèndum no surt bé? I com dic, jo ganes no en tinc. Si em pregunta si tinc ganes, no. Però si el preu de la llibertat és passar per la presó, doncs, escolti, haurem d'assumir aquest preu. Ara, repeteixo, ganes no en tinc ni una. És més, per això hem proposat una altra cosa, un referèndum acordat, vinculant, etcètera, etcètera. Però és que davant tenim una paret, tenim un mur. Per tant, com que no ho podem fer això, ho hem de fer així, o no ho podem fer així, ho hem de fer això. Això s'ha explicat, això ho hem dit, això ho hem argumentat. Per tant, tu pots fer dues coses, buscar excuses per no aconseguir o per no
o per justificar no haver aconseguit allò que vols, o buscar la manera de fer que allò que tu vols sigui possible. Jo clarament sóc d'aquest segon grup, sense discussió. Retrets se'n poden fer molts a tothom, a mi també, a tothom, en podem fer molts. La pregunta és, ens ajuda en alguna cosa a avançar, a fer retrets a algú? I més a gent que se l'està jugant o que se l'ha jugat i que continua jugant-se-la? A mi em sembla que no gaire. A mi em sembla que gens, de fet. Què ens ajuda? Ens ajuda, un, descriure la realitat tal com és. Descriure els desitjos està molt bé, però sobretot és molt important descriure la realitat tal com és, principi de realitat. I segon, construir les eines, els recursos i les capacitats que necessitem per poder fer que aquesta realitat es compleixi. Aquí és on som. Una de les qüestions que des d'Esquerra... Som alguns, som alguns. Des d'Esquerra plantegeu com a estratègica per arribar a l'horitzó que us heu marcat en l'última ponència política és el reconeixement internacional. És un camp que coneixes intensament perquè va ser el que et vas dedicar en la teva etapa al govern de la Generalitat. Amb què et trobaves? Sempre has estat molt discret, jo crec, d'aquella fase, suposo, perquè la diplomàcia així ho requereix. Bueno, però no sé si ara ens pots explicar és que... una mica si s'obrien les portes quan anaves, quan viatjaves o era complicat. Hi ha una pregunta que a mi em feia molta gràcia, que fèieu molts mitjans de comunicació, que és, i vostè amb quin ministre es reunirà? Dic, mira, no siguem ingenus. Evidentment que no t'ho diré. Però no t'ho diré si em reuneixo amb un o amb un altre, perquè sé que el dia que jo t'ho digui, aquesta reunió no es produirà. Perquè teníem des del minut zero, el Departament d'Exteriors va estar a l'objectiu del govern espanyol. No és per casualitat que avui els que estàvem exteriors, jo encara tinc una causa pendent per haver sigut conseller d'Exteriors, i el nostre equip, el meu equip encara té una causa pendent, jo estic pendent, jo al judici, encara tinc un judici pendent, jo encara puc tornar a la presó, perquè era el conseller d'Exteriors. Exteriors va ser el focus on tothom anava a disparar. Teníem una campanya internacional, tenim, en cas en aquest moment més, a nivell internacional, brutal, en contra de tot el que fèiem i dèiem, per què us penseu que el Tribunal de Cuentas o el Govern o el Suprem el primer que va buscar va ser el Departament d'Exteriors? De debò algú creu que si no s'hagués fet bé la feina haguessin fet tanta por? De debò algú creu que si no hi haguessin hagut resultats discrets, no hi hagués hagut aquest acarnissament contra Exteriors? Cal que ho expliquem? No és evident que l'objectiu a abatre era Exteriors? Punt número 1. Punt número 2. Jo crec que qualsevol persona que conegui mínimament com funciona el món, sap veure. Una altra cosa és que ens agradi, que estem d'acord, però sap veure que aquí hi ha un element bàsic, que és que nosaltres no serem un estat fins que el món no ens reconegui com un estat. No perquè nosaltres vulguem ser-ho, ho serem. Ho serem quan el món assumeixi que ho hem de ser i que podem ser-ho. Punt número 1. Perquè el món ens reconegui com a tal, fa falta dues coses, falten moltes coses, però n'hi ha dues que són fonamentals. La primera, que això sí que ens ho deien constantment. Nosaltres, fins i tot els amics, fins i tot els que ens ajudaven, fins i tot els que ens volien, d'alguna manera, fins i tot deien és que quan tingueu això serem els primers a reconèixer-vos. Necessitem que explícitament tingueu més del 50, del 60, del 70% de vots a favor de la independència. Nosaltres aquí fem molts malabarismes i els podem fer i els hem de fer. Tenim el 80% a favor del referèndum, no és veritat que no estiguem, que tot el, per dir-ho així, que la majoria estigui en contra de la independència, sinó que en tot cas estan, per dir-ho així, condicionats pel com, etc. I és veritat. En el que tu has d'explicar això amb dues frases, ja has perdut el debat. Ja l'has perdut. Per tant, a nivell internacional només val una cosa, que és que explícitament tu tinguis una majoria clara. Eslovènia, 90% de participació, 80% del sí. Això és clar, això és indiscutible. Escolta, Alemanya el dia següent reconeix la independència de l'Eslovènia. No hi ha res a dir. El gran hàndicap que nosaltres hem tingut sempre ha sigut el tema de la majoria. Podem discutir, no és que no em sembla just, no em sembla d'acord, podem discutir aquí, podem discutir entre nosaltres i barallar-nos tant com vulguem. Tant com vulguem. De cara internacional, això és el que compta. Per tant, tu què has de fer? Pensar en el que ells volen, no el que a tu t'agradaria. I segon element, molt important, necessari, bàsic. A nosaltres ens sembla que el que estem vivint nosaltres és molt important, és bàsic, és central, és el centre del món, que som el centre del món. A nivell internacional,
som l'últim dels problemes. És a dir, quan tu parles amb les diferents cancelleries, que és el que ens tocava fer alguns de nosaltres, clar, davant dels grans problemes internacionals que hi ha, nosaltres no som, un, per dir-ho així, una preocupació. Vull dir que hi ha algun moment que estava... Quan ho vam ser? El 17. Per què? Perquè ens la vam jugar i va passar una cosa que era fonamental que passés. Que era que allò que havíem dit que passaria va passar. Per això és important. Tercera cosa, he dit, primera, xifres. Segona, nosaltres hem d'explicar quina és la... I tercera, credibilitat. Què va passar el 17? Vam ser creïbles. Ens vam guanyar la credibilitat internacional. Per això el que vam fer era necessari i per això ho vam fer bé. I per això ho vam fer bé. Perquè l'objectiu del 17 quin era? La meva campanya internacional no era explicar que volíem ser independents. Això ja ho sabien. Això ja ho sabien. La meva campanya era explicar que faríem un referèndum. Fins i tot si l'Estat no volia. La reacció internacional era: no us en sortireu, us matxacaran, us ho impediran, us fotran a la presó. I la meva reacció era: ho farem, ho farem, ho farem, perquè és el mandat, per dir-ho així, democràtic que tenim i perquè la gent és el que clarament ens ha, per dir-ho així, demanat que fem. I per tant ho farem. El 17 vam ser creïbles. I aquí és on va tornar a aparèixer, el, per dir-ho així, el tema, la qüestió. Després tot això s'ha anat derivant en la mesura en què la pròpia reacció de l'Estat també ha servit perquè molts dels interlocutors als quals nosaltres els dèiem: escolti, és que el problema el tenim amb l'Estat. Això no és veritat, que l'Estat és un estat democràtic, Espanya funciona com una democràcia moderna, i dèiem: escolti, Espanya es tanca la gent per fer cançons. No, però esclar, això és que alguna cosa... Hi havia un problema de percepció de què és l'Estat espanyol, perquè són molts anys, és un estat, tu estàs combatent contra un estat amb tots els recursos d'un estat, i nosaltres tècnicament érem una comunitat autònoma amb els recursos d'una comunitat autònoma. Estàs parlant, ostres, perdona, d'un Santpedor contra el Barça. Hosti, lo normal és que el Barça et matxaqui. Lo normal és això. El dia que el Santpedor empata amb el Barça, que és el que va passar el 15 primer i després el 17, hosti, què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Perquè què ha passat? Que d'alguna manera hi havia una percepció abans del 17 de que ens destrossaríem per un 10-0. I el que passa el 17 és que empatem. Nosaltres no guanyem. Nosaltres no guanyem. Si haguéssim guanyat seríem un estat independent, és veritat. No hem guanyat. Ells tampoc. Perquè el seu objectiu era aniquilar-nos. I no faig servir aquesta expressió de manera banal, eh? Ho faig servir, de fet, recordem allò del en liquidación. O sigui, el seu objectiu era aniquilar-nos ideològicament. En altres èpoques segurament no hauria sigut només ideològicament. De fet, jo tinc la tesi, estic convençudíssim de que si això ho haguessin fet uns quants anys enrere, ens haguessin aplicat el garrotivil com a mínim. Això ho tinc claríssim. I alguns dels que avui estan virulentment en contra en tindrien moltes ganes. Per sort no hi ha la pena de mort, si no ens l'haguessin aplicat, i no en tinc cap dubte. No estem aquí. Però això també permet que molta gent dins de l'Estat o a altres parts de l'Estat i a dins d'Europa hagin entès: compte, compte, perquè aquest és un tema més seriós del que ens pensàvem. Això és el 17. Això és el 17. Aquest capital és enorme. Aquest capital és brutal. Aquest capital és imprescindible. I aquest capital l'hem de saber administrar. Com? Com? Sabent llegir quina és la dinàmica internacional. Què se'ns està demanant ara i sempre a nivell internacional? Escolta, això només ho reconeixerem si passa a través d'un procés de negociació política. No hi ha ningú al món, repeteixo, majúscula, titular, ningú al món que estigui en condicions d'assumir que nosaltres podem ser independents sense que hi hagi un procés de negociació amb l'Estat. Ningú. Ningú. I si algú coneix algú, que me'l presenti. Jo crec que tinc una certa, per dir-ho així, un cert coneixement de com està l'escenari, però potser no tot, d'acord, ja ho assumeixo. Ningú. Des del meu punt de vista, en tot cas, pel que jo sé. Per tant, tard o d'hora, això havia d'acabar amb una taula de negociació, que és on som ara. Debilitada, amb totes les... No és la que nosaltres voldríem, sí, d'acord, és evident.
però és una contradicció que nosaltres tot el que fem és per arribar a una taula de negociació, quan tenim la taula de negociació, el que fem és criticar la taula de negociació. No, el que hem de fer no és criticar la taula de negociació, sinó empoderar-nos i dotar-nos de la força necessària perquè en aquesta taula hi hagin resultats. No hi ha resultats, és veritat, és un punt de vista de l'objectiu clar i explícit que és autodeterminació i amnistia, que són els nostres grans objectius. N'hi ha d'altres de resultats, n'hi ha d'altres de resultats, que potser no es posen prou en valor, jo els vull posar en valor, són grans i són importants i tenen a veure amb principis democràtics i de drets fonamentals. Però és veritat que pensant en lògica internacional, qualsevol persona que mínimament conegui com funciona el món pot veure que això és així. Una altra cosa, repeteixo, és si ens agrada més o menys, és si estic més o menys d'acord, que això podem discutir, tant com vulguem. Jo m'he dedicat una mica a aquests temes. I és evident que si a mi em preguntes, home, doncs jo voldria fer com van fer els escocesos, evidentment, però per fer com van fer els escocesos calen unes circumstàncies que avui no tenim. Com que no tenim les circumstàncies, hem de fer altres coses. Ja està. Deixa'm fer-te una última pregunta abans de donar pas al públic, perquè gairebé ja fa una hora, de fet, que mantenim aquesta conversa, i és per el teu pas a la presó. Ara deies, resultat de la taula de diàleg, segurament un encara que no s'ha explicat explícitament, és l'indult, no? Un efecte d'aquesta taula de diàleg, o com a mínim del context de la relació que hi ha entre Esquerra Republicana i el PSOE, o entre Pedro Sánchez i Pere Aragonès, no? L'estada a la presó és una cosa que encara et marca diari o ha passat ja prou temps com perquè no estiguis cada dia pendent d'això? I relacionat amb això t'ho faig tot junt, eh? Tu hi ha un moment que vas tenir el dilema, com els altres companys de govern, de si marxar a l'exili o a la presó. No, jo no vaig tenir mai cap dilema. I això ho he explicat moltes vegades. Tu vas tenir clar ja? En tot cas vas estar en una trobada en què hi havia s'havia de prendre la decisió, no? No, això amb una aprovada en què cadascú va decidir el que va decidir. No hi havia, jo no tenia cap dilema. Una altra cosa és que a mi se'm va convocar una reunió on hi vaig anar per explicar on érem, no perquè hi hagués un dilema. I vas anar amb un text, a més, del PPB11, no? Un escrit, o t'hi vas referir, que t'havia una carta que t'havia escrit. Sí, però jo crec que això s'ha d'explicar bé. És a dir, i s'ha explicat molt, i s'ha explicat molt. És a dir, jo no he viscut mai la presó com una fatalitat, sinó com una eina política. Jo vinc del món de l'objecció de consciència. Jo era objector de consciència, sóc de l'època, ara ja, alguns tenen una edat, però altres potser no ho saben. Abans es feia el servei militar obligatori i alguns ens negàvem a fer el servei militar obligatori i els que feien això eren objectors de consciència. Jo sóc de Caldes de Montbui. Caldes de Montbui, el meu pare era director de l'escola de capatassos agrícoles de Torre Marimon. Un dels professors d'aquella escola era en Pepe Beunza. Pepe Beunza, l'any 71, va ser el primer objector de consciència. De fet, no era el primer. Hi havia hagut testimonis de Jehovà abans, però era el primer que pren la presó com una eina política. Ell pren la decisió de dir, jo vaig a l'exèrcit, els dic que no vull anar a l'exèrcit i que passi el que hagi de passar. Òbviament, la conseqüència d'allò era que el van agafar i se'l van endur, en aquest cas no se'l van endur lledoners, se'l van endur a les presons del Sàhara, que en aquella època, any 71, eren una altra cosa. Vull dir que també diguem-ho tot. I el mateix dia que ell entrava a la presó, va començar una marxa des de França, una marxa per la llibertat, per reivindicar, perquè ell estava a la presó, la flagrant vulneració que suposava que ell estigués a la presó. La presó era una eina política. Si ell no hagués anat a la presó, no s'hagués pogut fer aquella marxa. Si alguns de nosaltres no haguéssim anat a la presó, no haguéssim visibilitzat una de les vergonyes més grans que hi ha en aquest continent europeu, en aquesta Unió Europea, que és la falta de drets fonamentals civils i polítics a la qual l'Estat espanyol ens ha sotmès a nosaltres i a milers de persones. Per tant, calia políticament que alguns anéssim a la presó. Jo no ho vaig viure mai com una fatalitat. Ganes? Ni una, evidentment. Tenia dos fills de 10 i 8 anys. Ganes? Ni una. Però jo havia pres una decisió quan vaig acceptar ser cap de llista de Junts pel Sí. I l'havia pres quan vaig acceptar l'encàrrec del president Puigdemont de fer un referèndum. I la vaig acceptar el dia que ens van cessar com a consellers. La vaig acceptar i la vaig assumir. I jo vaig viure tot aquest període de presó com una eina política. I ho he explicat. Per què ho dic, això? Perquè, home, deixem que reivindiqui. I em poso bé ben. Però és que s'han dit moltes bajanades. Jo reivindico la presó com a eina política. Perquè la presó era necessària per visualitzar moltes de les coses que han permès que a nivell internacional, també a nivell europeu, s'hagi fet la pressió que s'ha fet
el president Sánchez per fer alguna de les coses que ha fet. Sense la presó, sense l'exili tampoc, però sense la presó, que és la part que em toca, tot això no hauria sigut possible. Per tant, repeteixo, retrets, cap ni un, a ningú. Ara, a mi, tampoc. Ni un. Ni un. Ni un. I ho dic amb vehemència perquè crec que s'ha banalitzat molt la presó. Aquí hi ha gent que coneix molt bé el que és una presó. Molt bé. I la coneix perquè no per la nostra situació, sinó perquè fa una feina, i a més he pogut compartir amb molta d'aquesta gent, l'acompanyament que es fa a les persones preses. Les presons, avui en dia, a Catalunya, són un forat negre del qual n'hauríem de parlar una mica més. Jo he intentat fer-ho, explicar-ho des de la meva experiència personal, no de la meva presó, de la presó, de què signifiquen les presons, de què vol dir que tinguem gent a la presó i de què vol dir que tinguem un sistema penitenciari o un sistema judicial que fa que la gent acabi a la presó complint una condemna que potser seria, potser no, segur que seria molt més útil si la pogués complir d'una altra manera. No estic dient que no complís una condemna, estic dient que la compleixi d'una altra manera que no sigui amb la privació de llibertat. Aquest debat jo l'he intentat fer, no me n'he sortit gaire. No me n'he sortit gaire, també t'ho dic, perquè als mitjans no els interessa aquest debat. Alguns sí, però no els que a mi m'hauria agradat que li fessin cas. Sempre tenim les de rebre, els mitjans. Bueno, és que jo crec que al final la responsabilitat és compartida. És a dir, quan es fa la feina en un sentit determinat, jo crec que és bo que els informadors expliquin tota la realitat, tota la veritat. Perquè hi ha hagut iniciatives polítiques en aquest sentit, defensant això. Defensant el pobre, però vull dir, no hi ha hagut allò, al Parlament no hi ha hagut cap iniciativa. Home, fa molt de temps que alguns presentem iniciatives en aquest sentit, Sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Alguns fa molt de temps que estem explicant per què el sistema penitenciari hauria de tendir més cap al model nòrdic de presons obertes o semiobertes que no cap al model anglosaxó de règim tancat i de, bàsicament, primers i segons graus. Ho hem explicat molt i hi ha iniciatives parlamentàries que van d'això. I, per tant, jo crec que hi ha una feina a fer, que és explicar la presó més i millor. I creia, i això sí que és una cosa de la qual no estic content, creia que el fet que alguns de nosaltres, per les circumstàncies que no tenien res a veure amb allò, acabéssim a presó, ajudaria a la societat a conèixer millor el que és aquest fet, el fet penitenciari. En el moment en què nosaltres vam sortir a la presó, s'ha acabat. Quan es parlava de la presó? Es parlava o quan hi érem nosaltres o quan hi entra un polític, un artista, un futbolista, etc., o quan hi ha un merder. Llavors es parla de la presó. Però de la presó s'hauria de parlar molt més en altres termes. I jo crec que aquí tenim una feina a fer tots plegats. L'àmbit polític, l'àmbit mediàtic, l'àmbit social, l'àmbit educatiu. Per això jo quan faig una reflexió no dic és que és culpa d'aquest o és que és culpa de l'altre. Jo crec que és una responsabilitat compartida. I, per tant, aquí sí que crec, ho dic que aprofito perquè estic en un àmbit en què se suposa que hi ha professionals, d'alguna manera, que es dediquen al tema de la informació. Què lamento jo? Home, lamento que hi ha temes que haurien de ser clarament objecte de reflexió pública que queden absolutament difuminats, amagats, diluïts. I això genera una imatge de la realitat distorsionada. Ho comparo moltes vegades amb una metàfora. Jo crec que i la primera pregunta que tu feies té a veure amb això. La titularitis és bàsicament aquesta obsessió per veure el dit. I jo crec que a vegades hauríem de mirar més la lluna, no el dit. I a vegades els mitjans estan molt centrats en mirar el dit. Oh, mira quin dit més, mira quin dit més tort, oh, mira quin dit més bonic, oh, mira quina ungla més llarga. Ja, però és que jo t'estic assenyalant allà. Jo vull que mirem d'allò i que vull que parlem d'allò. Sí, però quin dit que tens, Nota que fas esport, Quin dit. Ja, però és que jo t'estic assenyalant allà. Jo vull que parlem de la lluna, no del dit. El dit és irrellevant. El dit no té cap valor. El que jo vull és que parlem d'allò. I crec que a vegades un excés de titularitis ens porta a estar mirant el dit i ens oblidem de la lluna. Què reivindico políticament, socialment, educativament, com a pare? Com a pare. Que parlem de la lluna. Que entre tots i totes ens ajudem a parlar de la lluna. Perquè si només parlem del dit, creiem que la vida són els dits. I això ja ho va explicar Plató, a la caverna. La realitat distorsionada no ens ajuda gaire a saber on vivim, no?
Obrim el torn de preguntes per qui vulgui fer-ne alguna, el Raül Romeva. Parlo clar, eh? Vull dir, espero i ho faig des del respecte, vull dir que sí, home, sí. Intento que no, que ningú s'ho prengui. Per l'streaming, perquè se senti per també. Jo he de fer alguna, eh? Ja la repetirem, la pregunta, si no. Ara tant... És la tecnologia, serveix per moltes coses, però a vegades falla. Sí, sí. I quan falla és terrible, sí, sí, ja ho sabem. Ja ho sabem, ja. I en som massa presoners. I en som massa presoners. O fes-la amb veu alta. Fes-la amb veu alta. Sí, jo la repetiré, sí. No. Sobre la viabilitat econòmica d'Espanya en una Catalunya independent, que això pot generar recels a Europa. De fet, aquest és un dels temes que hem d'explicar bé i que s'ha d'explicar molt bé i que, a més, jo crec que tenim un discurs molt, entre cometes, molt fàcil de fer. Jo t'ho resumeixo amb dues idees, clarament. Primera, avui en dia, no només en termes econòmics de l'Estat espanyol, sinó en termes econòmics europeus, la interconnexió de les economies és una realitat que no canvia el fet que estiguis en un estat o en un altre. Les economies estan interconnectades. No perquè hi hagi una frontera o no hi hagi una frontera, l'economia deixa d'estar connectada. I, per tant, l'economia, repeteixo, l'economia, els fluxos econòmics, les relacions econòmics, els mercats, seran els mateixos amb una Catalunya dins de l'estat espanyol que amb una Catalunya independent, perquè, en el fons, l'economia avui és global, és globalitzada. Per tant, hi ha hagut una falsedat que s'ha explicat, que és que si Catalunya sortia de l'estat espanyol, automàticament quedava en aquell allò de l'espai sideral. Això és fals, això no és veritat. Primer, perquè els primers que no els interessa que passi això, òbviament són els actors econòmics. Per tant, no és veritat. Segona, òbviament hi ha un risc, un problema, i això ho patim, i ho patiu algunes comarques especialment, que té a veure amb el fet de determinades inversions públiques. És a dir, l'ús dels recursos, no de l'economia, sinó l'ús dels recursos públics. L'estat espanyol, és a dir, Catalunya suposa un percentatge molt rellevant, molt important, el 16% del PIB de l'estat. És molt important. És a dir, l'estat depèn molt, per dir-ho així, de la capacitat econòmica de Catalunya. Però aquí es dona un fenomen curiós. Que això Cipolla, Carlo Maria Cipolla, un filòsof italià, ho definia en termes d'estupidesa. És a dir, l'estupidesa, què és? Quina és la conducta estúpida? La conducta estúpida és aquella conducta que fa que tu perjudiques, tu fas mal a algú i a sobre no tens cap resultat positiu, no tens cap benefici. És a dir, l'actitud malèvola, la gent dolenta, l'actitud dolenta, és aquella que tu fas el mal, però tens un rèdit, tens un benefici. L'actitud estúpida és la que tu fas mal i a sobre tu ens has perjudicat. Això és absurd. Què està passant? Home, resulta que per una banda, s'explica que Catalunya és un dels motors de l'economia de l'Estat, però fas tot el possible perquè aquesta economia no pugui actuar de motor de l'Estat com hauria de ser. Llavors hi ha una contradicció bastant absurda des de fa molts anys, no? Les inversions no arriben, arriben tard, arriben malament, etc, etc. Faig tot el possible perquè les lògiques, corredor mediterrani, que haurien de servir per connectar econòmicament, no Catalunya, la península ibèrica, amb Europa, doncs no passi. És a dir, tot això... Arriba un moment en què tu, quan ho racionalitzes, jo que vinc d'on vinc, és a dir, jo per què em vaig fer independentista? Perquè abans soc demòcrata i republicà, i hi ha una cosa que se'n diu sentit comú, se'n diu racionalitat, se'n diu lògica, i quan veus aquestes actituds il·lògiques, absurdes, irracionals, penses, vostè no està pensant en el bé comú, vostè no està pensant en l'interès col·lectiu, vostè és idiota en el sentit grec del terme. Per tant, des d'aquest punt de vista, l'única manera de resoldre això és que les decisions rellevants es prenguin aquí. Digue-li Rodalies, digue-li aeroport, digue-li pensions, digue-li renda bàsica, digue-li el que sigui. És que la llista seria enorme, és enorme, no? I cada dia tenim nous temes. Per tant, no té cap sentit que en termes econòmics el discurs sigui que quedareu fora. És absurd.
Entre altres coses perquè el primer interessat a no trencar els vincles econòmics amb Catalunya, arribat el cas que arribarà que Catalunya sigui un estat, és l'estat espanyol. És que és evident, és que és lògic, és que el mercat és el que és i això és un interès recíproc. La diferència, des del meu punt de vista, és que en una situació de més racionalitat política i institucional, la dimensió econòmica tindrà, per dir-ho així, unes oportunitats que avui no té. És a dir, el que és absurd, i està passant, i passa molt, i passa massa, i jo ho vaig viure quan era conseller, però també ho vaig viure quan era diputat al Parlament Europeu, és que hi ha un bloqueig constant i permanent de part de l'Estat a determinades decisions que es fan des de Catalunya que beneficien a tot el conjunt, no només de Catalunya, sinó de l'Estat, de la península i d'Europa, simplement perquè són decisions catalanes, simplement perquè això passa a Catalunya, simplement perquè això es decideix des d'aquí. No té cap sentit, és absurd. Per tant, què hem d'explicar també a la gent d'aquí que vol solucions? L'altre dia ens explicava l'Oriol Junqueras, per posar un exemple recent, que venia, ell viu a Sant Vicenç dels Horts, i va agafar el tren. Aquí teniu, com segur que molts de vosaltres us toca agafar contínuament, i patir el que patiu cada dia. Un desastre. Ell va agafar el tren, Sant Vicenç dels Horts, i es va trobar una senyora, i va haver-hi les parades, es va parar, evidentment, no sé, el catenario, què sé, és igual, no me'n recordo aquell dia, és igual, podria ser qualsevol cosa. I estaven parats. I una senyora se li va acostar i li va dir, escolti, a veure si ho arregleu, això. I l'Oriol li va dir, ja ens agradaria, però és que de moment Renfe depèn de l'Estat espanyol. Diu, home, no, això depèn de la Generalitat. No depèn de la Generalitat, Renfe. Per això estem demanant el traspàs. Per això ens estem batallant cada dia, dia sí, dia també, la consellera Vilagrà, per aconseguir el traspàs. Hi ha gent que encara no té, per dir-ho així, consciència del que significa aquesta realitat. Posaré un altre exemple. El que ja el vaig viure al Parlament Europeu. Una batalla a la comissió de peticions. Era INTE, que era Transports i Comerç. Una batalla entre eurodiputats del Partit Popular i eurodiputats del Partit Socialista sobre el corredor mediterrani. La lògica europea davant dels mapes, racionalitat econòmica, ferroviària, ambiental, social, era clara. El corredor mediterrani ha de passar per on ha de passar, connectar els ports del Mediterrani, és que és sentit comú. Bueno, davant de l'obsessió dels, repeteixo, diputats socialistes i diputats del Partit Popular, de fer-lo passar per Aragó, per Montenegro, és igual, va haver-hi un moment que li vaig preguntar a un dels diputats del Partit Popular que estava allà, escolti, però que no ho veieu, que és irracional, que no ho veieu que esteu sols, que no ho veieu que no us escolta ningú. Resposta, diu, sí, hombre, os vamos a dar el corredor para que cuando seáis independientes lo quedéis. Aquesta és la lògica. Escolta, com vols que algú com jo no acabi sent independentista? Clar, jo intentava posar un punt de racionalitat, intentava posar un punt, jo era Verd, vicepresident del grup dels Verds, intentava posar un punt de debat lògic. I clar, l'argument era aquest. Davant d'aquest argument, és que no tens opció. Vaja, jo creia que no tenia opció. Jo no vaig veure alternativa. O sigui, vaig dir, nois, aquí us quedeu. És a dir, ja està. És a dir, però bueno, ho dic perquè... No sé si té resposta, però en tot cas... Allà. Bueno, passa, aquestes coses Josep, passen. Josep, ara funciona, sí. Sí. No, dues consideracions, pregunta, diguem-ne. Sí, fàcil, Josep. No, en la teva anàlisi hi ha un tema que no sé, la valoració suposo que en part puc suposar-la, però en l'acceleració que hi va haver en els mesos finals del 17, que jo crec que era imparable i que es va fer el que es creia que havia de fer, jo també sóc dels que crec que no cal retreure ningú a res, tothom va fer el que va poder i d'errors se'n va cometre. Però dit això, crec que, no sé si estaràs d'acord que hi va haver dos efectes col·laterals possiblement no previstos. El primer és que ens vam deixar pel camí tota la mobilització de societat civil organitzada que se centrava en el dret a l'autodeterminació. La recta final vam passar a la independència pràcticament superant el dret a l'autodeterminació. Per tant, tota una colla de gent, pensant en Pimecs, cambres i tal, com van saltar del tren.
I això, diguem-ne, què s'ha de fer, no?, per recuperar. I el segon efecte col·lateral, que aquest és important, és que aquesta acceleració va espantar una part important de la població. I estem parlant també del 50%, o una part d'aquest 50%, que això explicaria el triomf posterior de Ciutadans. Per tant, això són dos temes no menors en aquest anàlisi de la realitat i m'agradaria que digués alguna cosa. I la segona pregunta és, el 17, tu creus, tu que t'has mogut internacionalment, vols dir que no ha empitjorat la situació internacional? Precisament també, no dic per frustrar, en general, vull dir que el nostre paper encara és menys menor, perquè, aviam, malgrat que la carpeta està viva, i gràcies al 17, hòstia, tu, Ucraïna, emigració africana, escolti, no m'emprenyeu, que ja tenim prou problemes. No està passant això en el 2023? O sigui, més aviat s'ha empitjorat, que això no vol dir que jo sigui pessimista, però hem de saber on som. Les dues qüestions. Les dues són molt rellevants. La primera, certament, que jo recordem, per exemple, jo era diputat del Parlament Europeu quan va passar això, recordem la manifestació del 2010, és a dir, quan l'Estatut. Jo, en aquell moment, també ho dic moltes vegades, jo vaig liderar el sí a l'Estatut. Sí, vaig liderar, jo no, molta gent. Vull dir, molta gent. Hi havia molta gent que ja va votar, però jo vaig defensar que sí, perquè entenia que, malgrat tot, en aquell moment, en aquell context, l'any 2006, doncs ens semblava alguna gent que allò era un pas endavant fonamental. Clar, quan el 2010 passa el que passa, i és quan jo també faig, diguem, una mica la carta aquella famosa que em va comportar el que em va comportar, però que d'alguna manera també és el punt d'inflexió que molta gent vam viure, no jo. Crec que la immensa majoria dels que avui són independentistes d'alguna manera vam sortir d'aquell xoc de realitat, no? d'aquella sacsejada de dir, ostres, que això és això, és que estem aquí. És que, bueno, és que aquella sacsejada que dius, nois, obre els ulls. Bueno, doncs això es va passar. Aquella manifestació, si no recordem malament, o ho hauríem de recordar, està encapçalada per un president de la Generalitat que es deia José Montí. Estava allà. Ell estava allà, defensant el dret a decidir. Som una nació i tenim dret a decidir. Estava allà, ell i molta altra gent. Que després s'ha anat d'alguna manera apartant. Però aquí tornem a la pregunta de la unitat. Tornem a la pregunta de la unitat, que m'agrada. Què és el que genera més consens en aquests moments del país? Hi ha tres coses que generen uns consensos molt grans, 70-80%. Un, el més important, estem davant d'un conflicte polític i davant d'un conflicte polític la solució ha de ser política i democràtica. Volem votar. Punt. Després, jo ja decidiré si voto que sí, si voto que no, si no ho sé, si ja van... Ah, vull votar. I això t'ho diu des dels Estopa, que votaran que no, o que diuen que votaran que no i que han manifestat que votaran que no, a tots els que votarem i votarem que sí. Consens ha d'incloure tota aquesta gent. I per tant, des d'aquest punt de vista, a mi em sembla que tornar al principi del dret a decidir és clarament molt més guanyador que no pas si el reduïm. No? Que això no vol dir que tu renuncis a, al revés. Justament és el que et permetrà fer allò que tu vols fer. Punt número 1. Punt número 2. Esclar, tu has fet servir un element que a mi em sembla clau a l'hora de fer aquesta anàlisi. De fet, hi ha un capítol a Esperança i Llibertat que parlo de l'empatia i en aquest Ubuntu també especialment. L'empatia vol dir entendre, posar-te la pell de l'altre. Hi ha molta gent que va viure aquell període amb por, amb pànic, amb angoixa. Podem parlar, podem dir, podem decidir si estava justificada o no estava justificada. Segurament no estava justificada, però la vivien així. Llavors, tu no pots abstreure't d'aquesta realitat. És a dir, tu no pots gestionar una col·lectivitat sense entendre les emocions que hi ha al darrere. La política també va d'emocions, també va de sentiments. Si tu no ets capaç d'interpretar aquests sentiments, mira, posant una anècdota que em va passar a Manresa. Campanya Junts pel Sí, l'any 2015. Era una bogeria. Jo tinc un blackout en la meva memòria, que són aquells 15 dies de campanya, perquè aquella campanya va ser duríssima des del punt de vista de... no sabia on vivia. O sigui, bueno, i els periodistes segurament tampoc, perquè allò era un... Era molt desbordant. Molt desbordant.
Doncs recordo un dia que estava a Manresa, no sé, devien fer un míting, un acte, no sé, alguna cosa devien fer, segur. No sí, a la Sant Domènec, em penso, a la plaça Sant Domènec. Mira, te'n recordes més tu que jo, perquè ja... Però és igual, vaig anar, en un moment, vaig anar un moment d'una pausa a prendre alguna, no sé, una beguda o alguna cosa en un bar. I entro en un bar i em trobo un senyor, vaig al lavabo, i quan torno del lavabo, el senyor m'interpel·la i diu: "Tu eres el que nos quieres echar." I dic: "Hòstia, dic, perdón." Dic: "No, no, dic, què vol, què, perdoni, no l'entenc." Diu: "Sí, sí, que l'he vist en la tele. Tu nos quieres echar." Dic: "No, no, perdoni, no s'equivoca. En tot cas, no només no vull fer fora ningú, sinó que al revés, el que vull és que tothom, per part meva, escolta, com més gent millor i més diversa també." Vull dir que en aquest sentit, no sé qui li ha dit això. Diu: no, que jo l'he dit en la tele. Nos queréis echar, però no lo vais a aconseguir." Aquell senyor tenia por. Aquell senyor estava atemorit, perquè havia comprat un relat fals, fals, però l'havia comprat, de que el nostre objectiu era la independència per expulsar a tots els que no fossin indepes de 7, 10, 8 cognoms catalans, etc. Perquè, bueno, perquè és el que se li havia explicat, i ell ho havia comprat, i hi havia, òbviament, uns actors que es dedicaven a explicar això, eh? Que després van treure molts vots a les eleccions, els ciutadans i companyers dedicaven a explicar això, eh? No li havia arribat perquè sí, no, li havia arribat perquè algú s'havia encarregat d'explicar-ho. Però quina és la lliçó? Escolta, en aquest país, i aquest país vol dir Catalunya, TV3, hi ha un 40-50% de la societat que no la mira. O entenem això, o més. Mira, més. Jo he sigut prudent, més. No... Mira, 30%. Jo he sigut prudent per allò de... Però això hem de ser... És a dir, jo em dedico molt a passejar ara aquests anys, com que no puc fer res, perquè estic inhabilitat per càrrec, però també per qualsevol sou públic. És a dir, jo no puc ser ni professor en una escola pública. Dono classes a la universitat privada, però no puc tenir... No em poden pagar ni un bitllet de tren per anar a fer una conferència a la Universitat de Girona. Aquesta és la meva realitat. Fins al 2030. Bueno, faig altres coses. I altres coses que és, vaig per tot el país. Una de les coses que faig és escoltar molta gent. Que m'està molt bé, i després és una experiència que jo recomano. Escoltar, conèixer. I, escolta, i vostè com ho viu, com està, com... Això a mi em dona molta informació perquè em permet saber que hi ha realitats com Olot, on la gent et diu: "Escolti, tenim pressa, eh? Què espereu? A què espereu? Va, eh? Que ja triguem." O te'n vas a Viladecans, i la gent et diu: "Escolta, compte, eh? A veure què fem, eh? Perquè aquí les coses són més complexes, més difícils." Tenim un país molt plural, molt divers. Si no ets conscient del país que tens i no ets conscient de que el país que vols construir s'ha de construir en base a aquesta realitat, realment no faràs, crec que no fas gaire a favor a la causa que és, des del meu punt de vista, aconseguir la república. Per tant, totalment cert. És tan important no fer por com guanyar adeptes. És a dir, per què guanya Ciutadans? Perquè vam fer por. Nosaltres hem de fer por, qui hem de fer por? A qui hem de fer por? A l'Estat. A l'Estat li hem de fer por. A l'Estat li hem de fer por. A l'Estat, no a la gent. A la gent no li hem de fer por. A la gent ens ha de veure com aliats que som, que volem ser. A l'Estat sí que li hem de fer por. I de fet ens té por. I de fet per això fa el que fa, perquè ens té por. A la gent no li hem de fer por. Si no tenim clar això, crec, repeteixo, és la meva opinió. N'hi ha d'altres. La meva és aquesta. I la segona pregunta és que és així. És que Ubuntu, d'alguna manera, intenta explicar... Nosaltres el que volem fer té molt sentit del món, però també hem de ser conscients d'en quin món vivim. És a dir, quan jo era diputat del Parlament Europeu, cada dia tenia al despatx els saharauis, els tibetans, els kurds, els uzbecs, la minoria diguem, mongola de la Xina. Escolta, és que els iranians, és que ja els pengen, eh? És que l'Iran pengen a la gent, eh? Clar, llavors, tu ves-li a un eurodiputat i digue-li: "No, és que nosaltres som catalans, bueno, vivim relativament bé, no és que, i volem ser independents, i esclar, ens has d'ajudar." I ell té, a davant de la taula, de la carpeta catalana, ell té els iranians, els homosexuals de Nigèria, a les dones de l'Afganistan. Clar, dius: "Tio,
Nois, clar. Llavors, això vol dir que no tenim dret a fer el que estem fent? És clar que no. Vol dir que tenim tot el dret del món, sent conscients de que el món és el que és. I per tant, les dues coses són veritat alhora. És a dir, ser conscients de la realitat no et debilita. Al revés, t'enforteix. Perquè si tu ets conscient de la realitat, l'afrontes molt més forta. El problema és quan tu la interpretes malament. Si tu interpretes malament un partit, prendràs les decisions equivocades. Si tu saps on està el problema, prendràs les decisions encertades. Ser conscients de la realitat és fonamental. I que aquesta realitat no és la que ens agradaria, doncs també és una evidència. Ja ens agradaria que el món ens mirés i que ens aplaudís i que ens abracés perquè som l'hòstia. Però és que el món és molt gran i passen coses molt greus. Molt greus, molt greus. I ho giraré al revés. Jo que bàsicament m'he dedicat tota la vida a temes de cooperació, de relacions internacionals, de gestió i prevenció de conflictes, entre d'altres raons, jo vull ser un estat per tenir les eines i ajudar més i millor a afrontar aquests problemes globals. Jo he viscut com a conseller d'exteriors situacions extraordinàries. És a dir, el Ministeri d'Exteriors, a través de l'Agència Espanyola de Cooperació, vetar programes de cooperació perquè el partner era la Generalitat de Catalunya. Jo ho he vist. Explica-li això a la cooperació alemanya. Explica-li això a la cooperació sueca. Diu, miri, escolta, això està molt bé, nosaltres ho voldríem ajudar, però resulta que tenim... No, és que no cal que ens vinguin a presentar projectes. Si ve de Catalunya no ho acceptarem. Què hem fet moltes vegades? Ho hem fet a través d'altres partners, bueno, perquè al final l'important és que es faci. I això no s'explica. Per què? Pues perquè al final tampoc cal explicar-ho tot. Perquè l'objectiu, des del meu punt de vista, és tenir les eines, els recursos i les competències d'un estat, entre d'altres coses, per poder ajudar també a moltes d'aquestes realitats que a nivell internacional necessiten que ens hi fiquem. I no ens hi podem ficar perquè no ens deixen per raons que no tenen res a veure amb la cooperació i la solidaritat internacional, que tenen a veure amb aquesta necessitat peremptòria de que jo no ho faig, però vosaltres tampoc. I això no té cap sentit. Això no té cap sentit. Per tant, si tu ets demòcrata, ets esquerres, ets ecologista, ets feminista, ets republicà, com jo, doncs acabes on acabes, a la presó per defensar la independència. Bueno, ja està. Molt bé, Raül Romeva, ho hem de deixar aquí jo, perquè sí. Ens hem... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo crec que hem aconseguit deixar al marge la titularitis una estona, hem generat un espai de conversa, t'has pogut, jo crec que, esplaiar bé, anar a temes de fons i has vist que hem deixat de banda l'actualitat. Espero que també hagis estat a gust, com home, segur que ho han estat si, les persones. Si vols titulars, en traiem, també, però bueno. Ara ja se'ns ha fet tard, potser, però bé. Moltes gràcies. A tu.